Rodó de carbassó farcit. Necessitem carbassons, ous, formatge ratllat i formatge d'untar i pel farcit o pernil cuit o salmó fumat. Tallem les puntes als carbassons i els ratllem amb un ratllador de forats grans. Ho salem lleugerament i posem aquesta preparació en un colador durant uns 20 minuts. Ho escorrem molt bé o la base ens quedarà humida. Barregem el carbassó amb els ous, el formatge ratllat, sal i pebre. Preparem una safata gran amb paper de forn. Incorporem aquest preparat i ho anivellem bé. Ho fem coure al forn a 180 graus, calor dalt i baix uns 20 minuts, fins que estigui ben quallat i una miqueta daurat. Ho traiem de la safata i ho deixem refredar uns 10-15 minuts. Girem aquesta base amb l'ajuda d'un altre paper i eliminem el paper de cocció. Untem aquesta base amb una capa fina de formatge. Distribuïm per sobre el pernil cuit o el salmó. Formem un cilindre amb cura amb ajuda del paper, començant pel cantó curt. Ho emboliquem bé i ho posem un mínim de 2 hores a la nevera. A l'hora de servir el tallarem a rodanxes i el menjarem fred. Espero que us agradi i fins aviat!